Bueno, avui hem fet aquí dos pilans per inaugurar, bueno, per la placa que hi ha darrere, que és la primera placa que es va ficar, en commemoració del primer pilar que es va ficar a la plaça. I es va ficar per la primera actuació que vam fer ara fa 20 anys. Llavors vam estar fent castells, vam arribar fins a Castells de Set, i cap als voltants de 2002, crec que era una cosa així, faltava gent, vam dir de plegar. Vam fer alguna reunió, vam trobar gent, vam fer una assemblea oberta a tot el poble i aquell dia vam sentir unes 70 persones, vam veure que hi havia prou gent per poder intentar començar una altra vegada. Bueno, vam començar els assajos al començament d'octubre i, bueno, i ara fet aquesta actuació que és el primer que podem fer. Molt positiu perquè en principi el plantejament d'avui era tirar un pilar, i com que hem dit que hi havia prou gent, hem pogut fer dos pilars conjunts, dos pilars simultanis, perquè hi ha hagut molta acollida de gent. Ara fem un peron, el divendres que fem l'últim assaig, més que res ja per descalir i seguir per salar pel Nadal i tot això, i cap a finals de febrer, començaments de març, ja tornem a reprendre els assajos. En principi, està previst que pels voltants de Sant Jordi ja fem la primera actuació, i en principi ja està previst algun castell de sis. La temporada l'acabaríem sobre mitjans de novembre, una cosa així, que seria quan faríem la Diada de la Colla. De gent, 90 crec que som ara. Jo diria que hi ha més gent nova que no pas gent de la... que havia sigut casteller. Som uns quants que érem castellers, però hi ha més gent nova que no pas de la... Home, sí, ara som... per fer castells així estem justets, però clar, l'intenció és començar a tirar castells de set ja, suposo que a finals de la temporada que ve, no fa falta més gent.